Bé, gràcies per vindre. Avui presentem el llibre Alcoi, Puentes al futuro. Com ara després ens explicarà un poc l'autor Paco Grau, de fotografia i de text, Ximo Llorenç. Un llibre que jo crec que bueno, pues, la importància que té ha trobat el recolzament de patrocinadors tan importants com pot ser Aitex, encara que avui no tinguem present, o la universitat. I també, com no podia ser d'una altra manera, l'Ajuntament d'Alcoi. Jo crec que, com comentàvem amb Paco, aquest llibre és una manera perfecta d'aproximar-se a la nostra ciutat a través de l'experiència. No? Sempre a voltes intentem vendre coses, és a dir, coses físiques, i al final el que la gent busca són moments, són vivències, són il·lusions i són experiències. I jo crec que bueno, este llibre ho transmet molt bé en tots els aspectes, que són molts, encara que a vegades els propis alcoians no els reconeguem, no? De la nostra ciutat, pues, des de modernisme, natura, festes, Nadal i tantes coses. No? I bueno, des del punt de vista turístic, destacar que és un llibre fet també en idiomes, perquè jo crec que és un gran regal per a qualsevol persona que vinga a la nostra ciutat i també bueno, pues, aquesta nova concepció d'experiències que comentaven, que a través de les fotos no només veiem paisatges o veiem monuments, sinó que també veiem persones disfrutant, gaudint, coneixent i vivint la nostra ciutat. I bueno, com molt bé diu el pròleg d'Antonio Francés, l'alcalde, pues, Alcoi és una ciutat per disfrutar, per els propis alcoians, que ja ho fem dia a dia, però sobretot també per la gent que viu i ve constantment de fora a conèixer-nos i que moltes voltes ens valora i remarca més el que tenim que nosaltres mateixa. No? I bueno, vos deixo, si voleu, en Paco i que vos explique un poc més què és el que pretén, no? O el que ha volgut fer en aquest llibre. No té ninguna pretensió de contar ni la història d'Alcoi ni... perquè per això ja n'hi ha molts llibres i a més que estan molt ben fets. L'única idea és molt senzilla, o sigui, que és com si qualsevol persona d'ací d'Alcoi li vingueren dos amics o dos familiars i en el cap de setmana pues, li ensenyar Alcoi. Pues, això és l'únic que pretén el llibre. Per supost que hi haurà coses molt, a lo millor molt més importants que les que puguen haver ahir, que no estan fotografiades, però bueno, es basa simplement en aquestes coses que nosaltres pues això, no sé, recordem, eixim i li ensenyem a la gent com puguen ser els ponts, com pugui ser la Font Roja, com pugui ser part dels museus, després... Pues està la llotja, la part del modernisme, pues la part del modernisme, pues d'alguna manera sempre a l'hora d'ensenyar-ho te'n vas a la Casa del Pau i al Círcul Industrial. En fi, això és l'única pretensió que té el llibre. Entonces, després això, efectivament, penso jo que és prou difícil el fer un text que siga més que un text... que és un text un poc literari en el que siga un peu de foto molt extens, perquè és un peu de totes les fotos.
I això és el que jo sempre pues, ha tingut prou bona sintonia en Ximo Llorenç i normalment sempre han fet aquest tipus de fototext pensat a lo millor, no vull dir en això que no siga per la gent, pensat a lo millor més en una persona que vinga de fora que no en nosaltres mateixos, que ja coneixem una sèrie de coses i veiem el pont i pues, no es queda diguem, tan impressionat com una persona que ve, qualsevol persona que ve de fora i es posa baix del pont de Sant Jordi i es queda totalment impressionat. Clar, nosaltres això d'alguna manera ja ho tenim un poc superat. Bueno, pues, això és el que pretén el llibre. Donar-les gràcies perquè bueno, hi ha un apartat ahir que en aquests moments bueno, pues, destacar, bueno, la indústria està, però pues, està com està, i hi ha una sèrie de coses que són complicades. Però sí que jo penso que hi ha dues coses que en aquests moments són molt importants en el coll, que jo les resumiria en la universitat i en ITEX, que és el que verdaderament penso jo que té que fer eixir a un poc d'on estem. I aquestes dues entitats pues, estan col·laborant en el llibre juntament en companyia de l'Ajuntament, i penso que això és, per mi és molt important, que aquestes dues empreses estiguin allà. Paco estava dient que, referint-se al test, que veia una cosa prou difícil. Jo us asseguro que és pràcticament impossible, sobretot després de fer moltes coses, hem fet ja, Paco, 6, 7, 8 coses sobre el coll. Clar, jo li dia, Paco, molt bonic, tu veus coses noves i fas clic, però és que jo tinc que escriure sobre el mateix i és molt complicat. El mateix que és complicat és un exercici fantàstic perquè tens un coneixement poètic i mig poètic i mig de veres de la teua ciutat. Efectivament no és un llibre d'estudi, és un llibre que té una intenció recreativa i com estava comentant Maria abans, el dones compte de que Alcoi, que no és Florència, ni és Praga, ni és Estocolmo, però moltes coses tenim que ignorem per la quotidianitat mateixa, el veure-les dia a dia, les assumim i les entranyem d'una manera que no ens sorprèn, no reparem en elles, quan resulta que hi ha molta gent que ven de fora i el diu detallets, que dius, ah, i tu dius, ah sí, ah, és de veres, doncs jo no m'havia donat compte, i este s'ha donat. Això pretén una miqueta el llibre, i efectivament és un peu de foto extensíssim, que es limita a posar en paraules una miqueta, intentar-ho, i quasi mai s'aconsegueix les imatges tan xules de Paco. I, bueno, ja està, no me n'encarregues un altre, Paco, per favor, i si me l'encarregues el tornaria a fer, clar. Bé, en primer lloc, felicitar a Paco per este llibre. I respecte al paper de la universitat, nosaltres des del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València venim recolzant el que és la cultura alcoiana i els seus protagonistes, recolzant i fent suport a diferents obres documentals i artístiques. En aquest cas, en l'edició d'aquest llibre, Alcoi, Ponts cap al futur, apareixen dos edificis, edificis de Carbonell i de Ferrandis, que actualment alberguen les nostres instal·lacions. I tinc que dir que realment aquests edificis són uns edificis molt representatius de la ciutat d'Alcoi, són edificis com a continent, jo diria que espectaculars, obra de l'arquitecte alcoià modernista Vicent Pastor Pasqual, i realment sí que representen un pont entre el passat, on van albergar dos emblemàtiques indústries textils alcoianes, i el futur com a seu del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València. Per tant, per part nostra, donar suport a aquesta iniciativa i a totes aquelles que comporten la difusió del patrimoni i de la cultura d'Alcoi. Estem davant d'un treball, que el tàndem, jo diria que és el tàndem perquè aneu de la mà en molts projectes de Ximo i de Paco Grau, de Ximo Llorenç i Paco Grau. Jo crec que heu retratat de manera molt, molt clara el que és la nostra ciutat, i quan ho fotografieu no sols en les càmeres de Paco Grau i en el saber fer aquesta experiència teua, sinó també, com no, en els textos que també és una forma de fotografiar i reflexar la nostra ciutat, no? Jo crec que estem davant d'un material, d'un llibre que ens permet fer un regal
als familiars, a les persones que ens visiten de fora. És un obsequi fantàstic per a les famílies d'Alcoi que puguen regalar als seus visitants. Jo crec que era un producte que faltava actualitzar, que faltava tindre a la ciutat i que a partir d'ara estarà a l'abast a les llibreries. I jo crec que és un material fet a foc lent. En això també teniu experiència, perquè també heu fet algun projecte conjuntament, no? Però jo crec que és un treball fet amb molta consciència, amb molt tacte, i la veritat és que el que toca és felicitar-vos per la tasca, i jo crec que a partir d'ara ens permet oferir un material que il·lustra molt bé la nostra ciutat en totes les seues vessants, no sols en la vessant mediambiental del nostre entorn, des de parts naturals que ens envolten, sinó també arquitectònica, les nostres tradicions, les nostres festes, la nostra cultura, i per tant jo crec que tenim a la disposició de tots i de totes un material que ens feia falta, que s'ha actualitzat i que cal felicitar-vos i que no deixeu de fer projectes conjuntament. Molt bé. Avui mateix. 35 euros. Sí, otro, no, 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 no